darrere de cada paraula, etiqueta o mot hi ha un significat. I darrere de la paraula mena, menors, estrangers, no acompanyats, hi ha moltes històries diferents i personals d'infants, adolescents i joves que arriben migrats al nostre país sense companyia. Darrere de cada una d'aquestes històries hi ha històries de vida molt dures i molt crues que cal abordar. Us explicaré com va arribar l'Omar a Barcelona. L'Omar és el fill gran d'una família de quatre germans. La mare tenia una diabetis maltractada i el pare treballava de manera intermitent a l'obra. Van decidir recollir tots els seus estalvis i enviar el seu fill al nostre país. Perquè, amb un motiu clar, poder donar-li una oportunitat de poder-se formar, perquè tenia una bona capacitat intel·lectual, però també amb un motiu molt important, que era que pogués treballar per poder estalviar i ajudar econòmicament a la seva família, que estava passant per una situació de precarietat econòmica. Els motius poden ser diversos, però després d'haver estat parlant amb alguns d'aquests nois i també amb els professionals que els atenen, educadors socials, educadores socials, treballadors socials i treballadores socials que han estat atenent-los des de la seva arribada i durant aquest període d'estada en el nostre país, hem arribat a treure algunes categories o idees que són genèriques. La primera és fugir d'una situació de moltíssima precarietat econòmica. També, en alguns casos, fugen d'una situació on en el país d'origen no hi ha un sistema de protecció a la infància i tenen famílies molt desestructurades. En altres, sorgeixen perquè hi ha conflicte armat en el seu país. En altres, perquè tenen la possibilitat i l'esperança de tenir un futur professional diferent al que veuen en el seu voltant, en les seves famílies. D'altres, també és veritat que van a expectatives poc reals, perquè tenen uns ídols mediàtics molt idealitzats, com pot ser un bon jugador de futbol o ser un bon cantant de rap. El que els uneix a tot és que ells volen canviar la seva vida i tenen dret a tenir una vida més digna, com la tenim la resta de persones. Mireu, com podem ajudar a fer una intervenció més eficaç amb aquests nois i noies? No n'hi ha prou en fer una acollida que... Sí, és necessari, evidentment, fer una acollida, però aquesta acollida ha d'anar molt personalitzada en funció de les necessitats de cada jove, de cada adolescent. Hi ha una frase que m'acompanya des de fa molt temps, que és que el mismo fuego que cuece un huevo derrite también la mantequilla. És a dir, si fem un paral·lelisme, no podem tractar-los a tots iguals i esperar que tots ens responguin de la mateixa manera, perquè cada un pot tenir una resposta diferent i en ocasions fins i tot oposada al que nosaltres esperem. Els educadors socials i els treballadors socials han estat preparats amb competències i en adquisició d'aprenentatges per acompanyar aquestes famílies vulnerables i amb situacions i amb infants que tenen i viuen situacions de risc. Però en aquest cas ens calen coneixements i informació nova que hem d'adquirir, perquè les situacions són diferents i per tant les hem de poder atendre d'una manera diferencial. Informació en la llengua, perquè és essencial que ens puguem entendre per poder-los atendre, però a més, cultura del seu país, polítiques migratòries, coneixements en polítiques internacionals, coneixements en com funcionen les cooperacions, col·laborar amb el país d'origen, tot el tema del dol migratori. Aquests nois venen deixant moltíssimes coses enrere, però quan arriben aquí arriben amb ansietat, amb pors, amb angoixes i amb tot un procés personal que han de fer. I nosaltres hem de ser capaços de poder contenir, escoltar, acollir i d'alguna manera fer un retorn que els faciliti poder continuar en la seva vida. I també és important poder gestionar les nostres pròpies emocions com a professionals, perquè vivim situacions molt crítiques i escoltem històries molt dures i, per tant, hauríem d'estar implicats tots, perquè responsabilitats de tots, de la ciutadania, del veïnatge, de les entitats socials, de les administracions públiques, en general de tothom. És a dir, tots podem fer alguna cosa, per petita que sigui. Podem trencar estereotips, prejudicis, tenir una mirada més positiva de la interculturalitat, veure la part positiva de tot plegat i, sobretot, fer-nos responsables de que aquests infants poden ser nanos que tenen tots els drets com poden tenir els nostres fills o els nostres germans. Cal que tots prenguem consciència. Per tant, contribuïm tots a fer un món una miqueta més empàtic, més sensible i més humà.